Gràcies, president. Bé, president, puntualitzem-ho de manera clara i precisa. Nosaltres no li demanem que convoqui les eleccions abans d'una eventual inhabilitació. Suposo que això està clar. Sinó que proposem que la data de les futures eleccions sigui acordada per l'independentisme, per la més àmplia majoria possible. I a banda de la nostra visió sobre la necessitat de celebrar-les, les eleccions, i de fer-ho el més aviat possible, per les raons que ja he explicat abans, perquè considerem que aquest govern està esgotat, està bloquejat, perquè considerem que és una condició necessària per poder encarar i iniciar un nou cicle independentista, un nou embat amb l'Estat per lluitar pels nostres drets nacionals i socials, per generar el gir de 180 graus que necessita la política del govern de la Generalitat per tal de fer front al repte de la Covid i al repte de l'autodeterminació. A banda de la nostra visió sobre aquesta necessitat, el que no volem és que la data de les eleccions vingui marcada pels calendaris que siguin activats pels tribunals. No volem que siguin els tribunals el que activi una vegada més els cicles polítics i electorals en aquest país. I per això els hi proposem de fer-ho conjuntament. També li hem proposat un mecanisme de confrontació democràtica i cívica amb l'Estat, com l'alcaldessa Venturós va fer a Berga, desenvolupant totes les funcions presidencials. Una altra puntualització important. Nosaltres mai hem parlat de presidència simbòlica, mai. És una terminologia que algú ens ha atribuït i que mai hem utilitzat. Parlem de totes les funcions presidencials llevat de la signatura. No volem paralitzar el funcionament dels serveis públics del nostre país en aquesta situació de gran emergència que tenim pel davant. Per tant, hem de fer compatibles, per un cantó, la responsabilitat en la gestió dels serveis públics, en la resposta a la crisi econòmica i social, òbviament, des del nostre concepte, que és diferent del govern, però en qualsevol dels casos cal fer-hi front amb la plena assumpció de responsabilitat.